Els arranjaments són del Giuseppe, si surten bé és que són molt bons i si no surten bé doncs de culpa de l'arranjador. El cap de pitos, el que mana aquí dalt amb els pitos és el Raül Llobrí i aquí baix la directora és la Carme. Ho dic perquè si surt bé doncs la mar de bé i si no surten bé doncs... Molt bé, doncs ara serem en rumba salsa. Us explico així molt ràpidament. La rumba catalana, l'autèntica rumba catalana... Anem amb el Carletín de Lleida. Arriba! I el Carletín agarra tot. De Sant Joan. El Carletín agarra tot. De Sant Joan. La festa major de Guaira, a la vela de cero, busca la malla, se que toda la manera a la latina, de San Joan, a la latina, de San Joan. És una cosa estranya el que jo arribo a sofrir. A la vella banyera pujant amb l'any esquerp. A mi m'agrada banyar-me amb l'ou. Amb la col·laboració a les veus de Raulín Llobrí. Ella va estimar tant, jo me l'estimo encara. Paraules d'amor senzilles i netes, no sabíem res, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre, tot just despertàvem els nostres infants, no teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après
Gràcies. Moltes gràcies. Claror que il·lumina un cel sobre el mar. Molt bé.
per tots els conreus, per les valls i muntanyes. Molt bé! Bona jornada. Fortins